imatge d'en que tenia mal de rembatges fort. Era molt afectat de menjar carn, i sobretot carn humana. S'havia ensenyorit de tota la guerrilla d'aquell redol, des de la punta del Cap Vermell fins en el Puy de Sant Badó, passant pel Puy Negre i la Tortuga, i des del torrent de Canyamel fins a la font de la Cala. Se passava tot lo sant dia caçant llebres i conills, que aleshores encara n'hi havia molts, però alerta que no s'hi acostàs cap caçador a fer-li la competència, perquè no s'encantaven pus gall ni gallines. Acabava els alens dins la panxa disforja i afamagada del gegant. A les cases de la torre hi havia un pastor molt agosarat i més viu que una centella, que només anava endarrer d'anar a pasturar les ovelles dins la guerrilla del gegant, encara que l'amo l'hagués privat d'acostar-s'hi. A la fi un dia se revestí de coratge i volgué fer la prova. Se'n manà la guarda allà de Sas Torrent i les ovelles, que anaven ben primes de panxa, al punt se posaren com unes xeremies. Com estigueren ben redones, els pastoles se'n tornà cap a les cases i va anar ben alerta a dir a l'amo que les hagués duit de pasturar dins els dominis del gegant. El sant demà tornà a fer del real de lo mateix i les ovelles tornaren a pegar una panxada de pronòstic. Tan llepol en va quedar que el tercer dia hi torna. Quan se guarda ja començava a estar bé de panxa, cop en sec se posa a fer brusca. El pastor mira per allà a veure si trobava cap redossa per amagar-s'hi i darrere una mata grossa afina el forat d'una cova. S'hi fica en tota sa guarda per esperar que s'aturàs de ploure, però com més anava, més reprenia. Què me'n direu? Ell al punt sent renou de passes i va ser el gegant que s'entregava a manades fetes a cercar refugi dins aquella mateixa cova on hi tenia escau. Així va això, digué el gegant, com me veu tota aquella invasió. Com t'has atrevit a posar els peus dins la meva barquera? Jo t'asseguro que et sortirà car, perquè entre tu i sa guarda tindré menjar a voler per tota sa setmana. No vos penseu que el pastor s'espantàs gens ni mica quan s'ha de veure el gegant davant i el sentir parlar d'aquella manera? Per donar temps en el temps, i mentrestant per a trobar qualque enginy per desfer-se d'aquells trumfos, diuen el gegant: mirau, jo fins ara he passat molta rusca i només tenc la pell i els ossos. En lloc de menjar-me tot d'una, vos convendria esperar un parell de dies i entretant me podríeu engreixar a veure si me pugen una mica les popes. Per començar, podria entorrar una ovella i menjar-la mos entre tots dos. I així vos trauríeu el ventre de gana i jo començaria a augmentar de pes. El gegant va trobar que havia parlat bé. A un racó de la cova ell tenia tot lo necessari per fer la torrada. Agafen la ovella més grossa de la guarda, li acoren seguint a veta, li lleven la pell, l'escorxen, la trossegen, encenen el foc i comencen a tirar bocins damunt el caliu, girant-los en les armolles perquè se torrassin bé de cada banda. Tots dos feren un bon cap de taula, sobretot el gegant. Deixaren els ossos ben pelats, a punt de donar esquer. El pastor va treure un barralet de vi que duia dins la taleca. El gegant el se posà en el cap i gluc-gluc fins que no en quedà ni gota. Però estona que el gegant no havia pegat una panxada tan grossa i tan saborosa com aquella. Entre la gavetxada i la tímbola de vi, començà a entrar-li xubec i a rodar-li el cap i se va geure entrevessat en el portal de la cova perquè el pastor no pogués fugir. Al punt va estar més adormit que un tronc, amb uns roncos que feien resplendir tota la cova. Per enganar el pastor, dormia en els ulls oberts. Però no vos penseu que l'enganàs ni prou ferit. Ell la tenia a les soles dels peus, a la son. Quan va veure aquells ullots tan vedats, li vengué una idea i la posà en pràctica abans que el gegant no acabat la son i se tornar de xondir. Agafa les armolles,
i l'escolga dins el caliu que quedava, fins que les puntes varen a ser ben vermelles. Després les treu, les obri un poc, pren punteria en els ulls del gegant i zas! Les hi fica tot l'endins que va fora. El gegant pega un remeu l'oferest. En sa cremeonada queda cego a l'acte. Pega revinclada i s'aixanca enmig de sa boca de sa cova, allargant ses mans per aglapir el pastor. Aquest s'amaga tot d'una dins un enfonyall i arruixa sa guarda cap en el gegant. Paupant, paupant, el gegant toca s'esquena d'una ovella i la deixa sortir dient: «Passa, tu que tan llana!» Segueix, paupa qui paupa, troba un altre ovella i torna a dir: «Passa, tu que tan llana!» Així anaven passant ses ovelles d'una en una, perquè el que volia el gegant era llevar noses del mig i quedar tot sol en seu pastor per fer-les i pagar totes plegades. Quan ja no havien sortides de ben la meitat, el pastor s'embolica sa pell de sa ovella morta i s'acosta de grapes a l'entrada de sa cova. El gegant allarga sa mà, toca sa llana i també diu: «Passa, tu que ten llana!» El pastor surt fent «Bé, bé!» Com és un tros en fora, se lleva sa pell d'ovella i comença a cridar: «Jo que som pelat, si mateix som passat! Jo que som pelat, si mateix som passat!» Aquí, el gegant sentem que li havia passat per mà i tot furiós comença a pegar llongos, aquí caic, allà m'aixec, cap a l'indret d'on li venia sa veu. I el pastor de d'allà, saltant pedres i mates, procurant no prendre massa avantatge i cridant a de dir ara: «Jo que som pelat, si mateix som passat!» I el gegant darrere, darrere, pegant de copes cada dos per tres. Fent tota aquesta tremola, el pastor se va anar acostant a la punta del cap vermell. Se posa arran del grandiós penyal, se mira el blau de l'aigua que hi havia baix i torna a cridar: «Jo que som pelat, així mateix som passat!» El gegant, tot ple de bravarols i escarrinxades i sense por a trencar-la, pega fua cap en el pastor, que va ser ben falaguer de retirar-se tot d'una cap a un costat. Com podeu suposar, en s'embestida, el gegant va caure pel sobam i per avall s'ha dit, pegant un gisco que feia faredat. Anar a pegar ben emplomat dins la mà i sense veure-hi ni sabre nedar, aviat va fer el batagot. El pastor replegà sa guarda i se'n tornà tot xalest cap a ses cases. Havia fet un bon jornal. Si qualque dia passava en barca per baix del cap vermell, tal vegada vos semblarà que ses ones, en pegar a ses penyes, fan una remor que pareix un gegant que grafoneja. Però no tingueu por, que maldament sigueu pelats, així mateix passareu. Com aquell diantre de pastor que alliberà per sempre sa comarca de ses arpes del gegant del cap vermell.